Bon dia, soc el Miquel Ubuntero i no soc informàtic. Avui parlarem de Linux des de la bonica població de Reus, al Baix Camp. Em trobo aquí a la plaça de l'Ajuntament, centre neuràlgic de la ciutat. Tots aquests carrerons que veieu per aquí, a veure si... No ho puc assenyalar. Bueno, si vaig tombant la plaça, està ple de carrerons. A cada carreró encara hi ha més botigues. Aquí hi ha botigues a dojo. És una passada, Reus és una ciutat molt comercial, molt maca, i abans de parlar de Linux, dos cosetes molt ràpides. Aquí davant, això que veieu, és la Casa Navàs. Es va crear l'any 1908-1909 de l'arquitecte Lluís Domènech. No sé si era un deixeble del Gaudí, no ho sé, algú que m'ho digui, perquè igual estic fotent la pota, no estic segur. L'heu de visitar, és molt maca. I si després de fer la visita d'aquesta casa aneu per aquell carreró cap a la plaça del Prim, trobareu el Teatre Fortuny, també un lloc molt maco per visitar aquí a Reus. Crec que l'Institut Pere Mata també es pot visitar com edifici modernista espectacular. I bé, i segurament els que sou de Reus, aneu-me dient als comentaris llocs macos per visitar Reus. Home, que jo he fet una pinzellada molt ràpida perquè aquest canal no va de turisme, va de Linux. Què veurem avui amb Linux? Mira, els que no heu utilitzat mai Linux, els que esteu dubtant o els que ja el teniu i sou usuaris novells, us anirà molt bé conèixer la guia que tinc a Wikilibres, el Wikibooks. Sabeu el que és el Wikipedia, no? Doncs també hi ha el Wikilibres, en català. Hi ha una guia d'ús i configuració d'Ubuntu i distribucions derivades, com per exemple Linux Mint. Aquí teniu el logo, guapo, Avui vaig de gala amb el meu polar de Linux Mint. Doncs el que us deia, hi ha guies de Linux Mint, del Kubuntu, del Xubuntu, del Lubuntu i tots els derivats que té Ubuntu. Ho veurem a casa, des de l'ordinador, us ensenyaré aquesta guia, instal·lació, configuració, jo què sé, hi ha coses com per posar-hi el corrector de català o de qualsevol idioma al LibreOffice, per poder veure tot pel·lícules i multimèdia, MP3, MP4, per poder-ho reproduir tot, què cal fer a l'ordinador, i un llarg, etc. D'acord? Això ho veurem a casa i m'acomiado des d'aquesta espectacular i bonica casa de Navàs, que us recomano que visiteu si veniu per Reus. Anem cap a casa i veiem la guia d'Ubuntu i derivats, sobretot derivats, que n'hi ha de molt guapos, com el Linux Mint. Fins ara. Apa-li, adeu. Bé, doncs ja estem aquí a casa amb l'ordinador. Avui toca amb Linux Mint, però parlarem de la guia Ubuntu en català, que també té, com ara veurem, guies de derivats d'Ubuntu, d'acord? Després li farem una ullada ràpida a l'acabar el vídeo, si algú vol veure. A l'escriptori aquest d'Ubuntu s'explicaré lo de la barra superior i quins programes porta, d'acord? Aquí tenim a la barra d'aquesta de tasques, navegador d'internet al Firefox, i per buscar la guia és tan fàcil com escriure guia, mira, ja em surt aquí com a suggeriment perquè l'he buscat diverses vegades, Ubuntu en català. No n'hi ha gaires, i al Wikilibres només n'hi ha una, o sigui que és molt fàcil de trobar, d'acord? Aquí veureu que ja diu que aquesta guia està adreçada al qui vulgui iniciar-se, bla, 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 bla. Us ho llegiu vosaltres. Vam començar, aquí posa que és 14 del 2014, però crec que abans ja vam començar a fer guies d'Ubuntu aquí al Wikilibres, ¿vale? Dic vam perquè érem un grup de 2 o 3 persones, actualment ja m'ho faig jo solet, al principi necessitava ajuda, ara ja no tant. Amb diferents versions d'escriptoris. Si no diu res, doncs portarà l'escriptori que porta per defecte. Anys enrere era el Genome, ara és el Unity. Aquí, per exemple, tenim una versió amb l'Ubuntu Mate. Si piqueu, podreu veure l'índex. Va per capítols. Primer explico una miqueta què és el programari lliure, Linux,
GNU, Richard Stallman, etc. Després hi ha el capítol d'instal·lació, els requeriments mínims de maquinari, interessant, no? Abans de començar a instal·lar, dic, a veure si el que tinc és el que necessito, no? Veieu aquí les dades, doncs, tanto de RAM, etc. Tiro enrere. Què cal fer abans d'instal·lar? Si heu d'instal·lar-ho al disc dur, llegiu bé aquest apartat, us ho recomano. És molt curt, no és res de l'altre món. Després aquí parlo, per exemple, de l'escriptori Mate, com funciona, doncs si entrem fins i tot és probable que hi hagi alguna imatge, doncs mira, ara he quedat malament perquè de l'escriptori Mate no em vaig posar cap. Normalment acostumo a posar-ne. I el centre de control, que és per tot el tema de configuració, multimèdia, gràfics, un capítol d'ofimàtica on podeu veure com funciona el LibreOffice i altres programes. A capítol 6è d'internet, tot de programes d'internet, navegadors i també gestors de correus com el Thunderbird o l'Evolution. Jocs, com no podria faltar. Configuració avançada, això ja és pels que no són novatos o usuaris novells de Linux, doncs ja començar potser a fer algunes cosetes més. Seguretat, actualització del sistema, tallafocs, virus, parlo una miqueta d'aquests temes. Com instal·lar programes, imprescindible, no? I aquí, en aquest capítol, fins i tot vaig parlar de l'Ubuntu Font, cosa que com va quedar ja Canonical se'n va desfer, ara només ho porta la comunitat, això la veritat és que ho vaig deixar de ficar amb altres guies. L'última que tinc aquí és la del Cinnamon 2404. L'any passat, recordeu que l'Ubuntu és l'any i el mes, o sigui, aquest és del 2024 de l'abril. Si es veieu, l'estructura de l'índex no varia gaire. Podríem fer una ullada al capítol d'instal·lació, que cal fer, instal·lació al disc dur, perquè veieu que aquesta guia, a part de text, hi ha unes imatges que estan molt bé, no? Quan ja arranques des d'un USB, primer has de triar la llengua, tal com diu aquesta imatge, segon pas, pues, si algun tema d'accessibilitat, aquí ho explico, jo ho vaig passant ràpid, el tipus de teclat, connectar-se a internet, cinquè pas, tipus d'instal·lació, llegiu una miqueta, que pot ser de dues maneres, i si veieu, doncs, hi ha unes imatges per poder seguir el procés d'instal·lació sense cap problema i sense cap sorpresa. Val? Fins i tot aquí també parlo de si teniu Windows o algun altre sistema operatiu, pues que pugueu mantindre'l i instal·lar-lo un al costat de l'altre. Aquí hi ha de manera gràfica, Ubuntu, el sistema que pot ser Windows o un altre, no? Repartir una miqueta el disc dur i pim-pam, al final pues, ja també pregunta la localització geogràfica, etc. Bueno, ho dic perquè les imatges sempre donen una confiança mentre fas el procés d'instal·lació, si vas veient les imatges que et van sortint, pues, com podreu veure, la guia d'Ubuntu és molt completa. Per cert, estic veient que aquí falta la del 2025 o 2026, quina era que vaig ficar aquí? Deixa'm-ho veure si ho trobo per aquí. És que em sembla... ja sé. Bueno, ara us comento. N'hi ha una d'un any més actualitzat. D'un any a l'altre tampoc hi ha gaires diferències. Podeu utilitzar perfectament pel procés d'instal·lació qualsevol guia que us servirà. Després també podeu triar entre les versions o derivats d'Ubuntu, no? Com pot ser el Kubuntu, Xubuntu, Ubuntu Studio, un llarg, etc., fins i tot el Cadeon, i el Linux Mint, que és el sistema operatiu aquest que esteu veient avui. Pues justament aquí, al Linux Mint, l'última guia que he creat és Linux Mint 22, que és la d'aquest any. Si ara fiquem aquí al web de Linux Mint, podreu comprovar que l'última versió que tenen de fa, no sé quin temps té, és de fa potser un parell de mesos. Estem el dia, quan estic enregistrant això, no sé si ho trauré el diumenge, el dia 9 de gener del 2026 i això va sortir fa un parell de mesos. Suposo que ara el 2026 en sortirà alguna altra versió més, però la del 22, aquesta és del 2025, no recordo quin mes, perquè veieu que és
l'última versió, 22, i a més, si anem aquí veiem una miqueta la pàgina web de Linux Mint, que està molt bé, veus, última versió, 22, altres versions Linux Mint Debian Edition, i si piquem aquí a All Versions, a totes les versions, veureu que l'última, que és la 22, tenim amb escriptori Cinnamon, Mate i XFCE. D'acord? Que a ningú se li ocorreixi dir, ja ho vaig dir en un vídeo una vegada, Mate. No, no és Mate. Això fa al·lusió a la beguda d'alguns països sud-americans, per tant es pronuncia Mate. No és una paraula anglesa. M'agrada puntualitzar-lo perquè sempre hi ha algun ruc que diu Mate. Doncs no, és Mate. I punto pelota, fin de la discussió. Bueno, hi ha 3 escriptoris. Doncs jo l'he fet en Mate. Vale? Aquesta és l'última guia que he fet, que em vaig fent, on veieu l'estructura, és bastant semblant a les altres. Bueno, aquí de triar l'edició correcta et dona consells, perquè com que hi ha tantes versions, dic, bueno, què cal fer abans d'instal·lar el disc dur? Crear el mitjà d'arrencada, o sigui, preparar un USB, bàsicament. Arrenqueu el Mint, instal·lació, benvinguda, bla, bla, bla. Configuració bàsica, parla una mica dels controladors de maquinari, el suport d'idioma, impressores, també, interessant. A veure, aquest com el tinc, no sé si està gaire actualitzat. Compartir una impressora, bueno. I, bueno, internet, jocs, configuració avançada, instal·lació de programari. Vale? El d'instal·lació de programari l'he actualitzat bastant. Parlo dels paquets de Linux Mint, el gestor de programari que porta, que és aquest d'aquí. Si fem inicio, gestor de programari, és potser el més senzill. Aquí per instal·lar un programa. Avui veiem la guia del Ubuntu i derivats i veiem una miqueta Linux Mint. Aquí hi ha programes per temes, jocs, internet, etc. Però si tu vols buscar alguna cosa explícitament aquí, jo què sé, imagina't que busques un joc, el Super Tux, que és molt popular. Aquest m'agrada molt. Si el volgués instal·lar, l'únic que he de fer és prémer instal·lar. Mira, no el tenia instal·lat, doncs ara me'l posaré. Minimitzo mentre s'instal·la. Això és el gestor de programari. Després també teniu Synaptic, que aquí us adreço amb una altra guia perquè aquí em va fer mandra escriure. Com instal·lar paquets dev, perquè a part d'utilitzar un instal·lador, també a internet hi ha pàgines web on hi ha arxius. Un .dev seria l'equivalent en Windows a un .exe, un executable, doncs aquí ho explico. Alternatives a Synaptic i no sé si hi havia algú més, no, ja està. Que ja, Déu-n'hi-do, vale? I ja està, això és el que us volia mostrar perquè els que sigueu novatos, a mi Linux Mint m'agrada molt, més que l'Ubuntu ara actualment. I espera't, i encara n'hi ha més, no se vayan todavía, una i més. Altres guies, o sigui, aquí serien les guies d'Ubuntu de sistema operatiu, dels derivats d'Ubuntu sistema operatiu, altres tipus de guia, la de jocs, una Ubuntu Mate per la Raspberry Pi, que si algú no sap el que és una Raspberry Pi és un microordinador, no sé si deu d'haver alguna foto aquí de la Raspberry Pi, bueno, per si algú no ho coneix, us ho ensenyo ràpidament, Raspberry Pi. Li donem aquí a imatges, és això, un microordinador. A veure si hi ha alguna foto, veus aquest noi que ho té aquí a la mà perquè us feu la idea, potser és del tamany, mira aquí amb capsa, molt xulo, del tamany d'una capsa de cigarretes, per dir alguna cosa. Doncs això és un microordinador que és molt xulo i funciona molt bé. També hi ha una guia amb l'escriptori Mate per instal·lar-lo amb una Raspberry Pi. Una instal·lació reduïda pels que treballeu, tot ho teniu al núvol. Jo què sé, si teniu tot el Drive de Google o altres jocs, doncs una instal·lació mínima de sistema operatiu. I aquest no el vaig acabar, no sé per què. I per acabar, baix de tot, si voleu ja dir, bueno, jo voldria comprar-me un ordinador que ja tingui inclòs a l'Ubuntu o alguna cosa, doncs aquí teniu tots aquests fabricants
o empreses que donen suport i de fet ho venen. Jo no l'he comprat mai, només conec el de l'Slimbook, que estan a València, i tinc bastants companys d'aquí de Barcelona, uns quants, que se l'han comprat aquí, a aquesta empresa de València, i n'estan molt contents. Dels altres no puc parlar ni bé ni malament perquè ho desconec, però sí que us puc dir que són llocs que venen els ordinadors amb Linux. Espero que us hagi agradat la guia aquesta d'Ubuntu i derivats. Veieu que hi ha molta informació, és molt completa i pels novatos està molt bé. I tal com havia promès, per acabar, minimitzo això, aquí dalt, a veure si ha acabat això, no, encara està instal·lant, aquí recupero, us mostro una mica l'escriptori, com obrir i tancar finestres, i la barra aquesta d'aquí dalt, em sembla que per defecte, si anem a propietats, quan instal·les el Linux Mint, la barra aquesta està avall, d'acord? Aquí baix. I la mida no és de 37 píxels, és més petita, però a mi m'agraden els icones grans i m'agrada que estigui a dalt. Us ho ensenyo perquè veieu que es pot canviar fàcilment. I amb aquesta barra teniu les coses minimitzades, accés directe al navegador de fitxers, que és aquest, veieu? Baixades, documents, fàcil. Teniu el Firefox i això és per minimitzar totes les finestres. I aquí la tecla d'inici per accedir a tot el programari per temes. Administració, soy vídeo, ofimàtica, internet, etc. I a la part dreta teniu el calendari, el volum, les xarxes disponibles, veus? Ara estic connectada a aquesta que diu invitado. El gestor d'actualitzacions, que és molt fàcil, ara ho veurem. La càrrega de la bateria, aquí tinc el Bluetooth, que no tinc res connectat ara, i un altre programa que tinc minimitzat, que és el que estic utilitzant per gravar ara mateix. Volia mirar a veure si havia acabat lo de la instal·lació. Avui l'internet va molt lent. Un cop arribi al final, si això és un joc, aniria aquí al menú, buscaria jocs i aquí, que encara no ha acabat, m'apareixerà SuperTuxCar. Normalment ho deixa on toca. Si hagués instal·lat un navegador d'internet, estaria aquí a la pestanya d'internet, d'acord? I el gestor d'actualitzacions és tan fàcil com pica aquí. Instal·la les actualitzacions. Home, si tu ets un entès en Linux i te'l vols mirar a veure si t'interessa o no, però per defecte sempre és recomanable fer totes les instal·lacions, les actualitzacions. A veure, posarem aquí la contrasenya de l'administrador i ara aquí, quan acabi dirà que s'ha acabat i si és necessari reiniciar l'ordinador, el reiniciarà i si no, no. Senyors, ja hem acabat aquí, minimitzo això com que veig que no sé quan puc trigar, ho deixo i aquí acabem de la guia d'Ubuntu que havia promès avui i una ullada molt ràpida al Linux Mint. Amb això hem acabat. Apa-li. Adeu.